nom és Tino Blasco i el negoci és Toldos Blasco, és una empresa familiar. Este negoci té alrededor de 50 anys i ens dediquem a la fabricació i instal·lació de tendals o toldos, i és una empresa familiar que es va crear, començant per fer velaures de carros, i l'abuelo era corretger, entonces d'ahí allò de les aques es va acabar i es van ficar a fer el que n'hi havia en l'època, es començant a fer tendals, toldos, tapissats de barca, tapissats de cotxe, i d'ahí al final acabarem en el toldo de balcó, de façana o de restaurant, tot això. El que més m'agrada del meu negoci és donar servici, que és una activitat a l'exterior, és creativa, a voltes té el seu risc, però sempre anem amb les mesures de seguretat en l'arnès i tot el que faci falta, i el bo és això, que no estàs, sempre va variant, no és sempre el mateix, no és un treball continu. Jo soc la segona generació, la idea, això, la va fer mon pare i el seu germà, es començaren després de l'activitat de les aques del meu abuelo, i això era una cosa que estava condemnada per el temps. Entonces es començaren a fabricar toldos. A primera hora per ficar un toldo, jo me'n recordo que mon pare em contava que se n'anaven un dia, picaven la paret, falcaven la garra i als 2 dies tornaven a penjar el toldo. Allò era els inicis i així. Amb tota la construcció que n'hi hagué en els anys 80, 90, els 70 també, n'hi ha hagut moltes finques, sobretot en la zona de la costa. Entonces allí és precís tindre un toldo, i mon pare i la família i el meu cosí també es ficaren a treballar per a la gent que comprava pisos, sobretot en Cullera, en la Mar, en Perelló, les Palmeres, i així a poquet vas fent un nom i donant un bon servici, que és el més important, i així, i seguir avant i innovant en les noves tecnologies, com pèrgoles bioclimàtiques, toldos amb llum LED, automatismes que s'arrepleguen a soles els toldos per el vent, i tot això que va evolucionant, com tot. A part de la formació que ens facilita els proveïdors de motors o de mecanismes o algun tipus de material, a part tenim que tindre les formacions de seguretat i les formacions de treball en altura, i tot això ho anem fent, però la veritat és que això ha evolucionat conforme anàvem treballant. Diguem que vas agarrant experiència quan més treballes, i els productes que ixen nous tu vas treballant-los i vas deprenent al mateix ritme. A veure, suposa que li aporta un servici professional de qualitat i donar solucions al sol que facin la costa valenciana, és que fa molt sol, a Sueca i a Cullera i a tota aquesta zona fa molta calor, i tindre un toldo és una manera ecològica, sense gastar l'aire condicionat o el menys que es puga, de tindre una ombra, aprofitar el vent, que és molt bo, tindre les finestres obertes, no tindre tot tancat i en aire condicionat, sinó intentar que no se calfe la casa, i és un servici ecològic i productiu.
Els consells, doncs, bueno, intentar anar a poquet i fer les coses bé. No, si te vols menjar el món en 2 dies, igual pegues un bac, bueno, però tot això és aprenent, saps? I si te tens que caure, doncs te caus i tal, saps? A nosaltres tots mos han comprat un producte que mos pensaven que era d'una manera i després no ha resultat com pensàvem, però bueno, si pots anar solucionant-ho i aprenent, és l'única manera d'eixir avant. Arrimat és una proposta amb prou de valor perquè si tot el que sigui ajudar a l'empresari d'ací de Sueca a fomentar i a fer créixer els nostres negocis i fer créixer els nostres negocis significa contractar gent i tindre un futur per a tots al final.